Bueno, ja hem trobat pista i estic accelerant una miqueta el pas per intentar pillar el tren de les 3:46 a Balenyà, perquè bueno, el tren passa cada una hora i a més com hi ha el martí aquest del bus, que no sé quan trigaré fins a casa, si puc estalviar-me, esperar-me allà doncs 40 minuts o així, que si no m'hauria d'esperar si vaig un pas més tranquil, doncs millor. Qui li diria a l'Aleix de fa 10 anys que s'aniria sol per la muntanya, tio, per camins? Així, nen, canvis de la vida, no? El que em fot més por quan baixo així en plan una mica més a trote és torçar-me el turmell, tio. I justament l'última ruta que vaig fer aquí al Moianès em vaig rebentar el turmell. Per sort no em vaig fer esguins ni res, però hòstia, i ara aquesta baixada que havia fet relliscava un huevo, però bueno, amb compte d'un trepitjar, ja està. Com estic corrent i no arribin com un su puta madre.